El 18 de juliol de l'any 1960 s'inaugurà l'aeroport de Son Sant Joan. A les Balears començàvem a viure una època que marcaria per sempre el nostre futur. D'aquella època me quedo amb tres coses. La música. Neix el que es coneixia com la nova cançó. A Eivissa arriben els hippies, o peluts, com eren coneguts pels autòctons. I les nostres carreteres i carrers comencen a omplir-se d'uns vehicles amb molta personalitat. Són les Vespes. Han passat més de 50 anys, però jo vaig amb Vespa. I avui, a la nostra recerca d'animals, el professor i jo viatjarem amb aquesta màquina increïble. Ei, molt bé, no? Gràcies, molt amable. Escolta, però això és una moto antiga, això és allò de l'Audrey Hepburn i el Gregory Peck. Jo em podré agafar al darrere teu, vacaciones en Roma. Estaria molt bé. No t'arrambis gaire, però estaria molt bé. Però i d'on ho has tret, això? Professor, això és una joia. I una joia sempre va... Bé, Amb un joier. Una joia. Tu, perquè ets més Easy Rider. Feia més Easy Rider, jo. Els animals que neixen dels ous també beuen llet de sa mare. I ara què? On anem, professor? Ah, vaig a posar el casc. No, en el peu. Bueno, home, perdona, noi. Va, tira que encara hi ha barca. No. Jo de la barca només sé que al passar la banca me dijo el banquero. Go! En un món dominat pels bípeds i els iogurts amb bífidus, on els nostres avantpassats miraven al cel i es preguntaven els perquès de la vida, qui som? D'on venim? A on anam? Nosaltres mirant cap avall i ens demanam: i tu qui ets? D'on vens? A on vas? De ben segur que ho descobrirem. Sort que hem agafat bon temps, Gràcies. perquè si no... Veus, ja hi som. Professor, si me volies dur aquí per menjar formatge m'ho haguessis dit. No, jo et porto aquí per explicar-te la diferència entre els animals que produeixen ous i els mamífers que alimentem les cries amb llet. Professor, que jo som el formatger, que no tinc cap problema ni un. Bueno, però sigues una mica prudent, eh? No et passis ara allà... Va, anem. Jaume, com estàs? Bon dia, Francesc. Bon dia. Bon dia. Tu ets en Jaume? Jo som en Jaume. Molt bé, encantat. Li haig d'explicar a aquest noi això dels mamífers, perquè li costa una mica. Anem a donar un tomet i ara ens veiem. És que l'haig de vigilar, perquè si no... Molt bé. Som un poc xafarders, No nosaltres. passa res, però mireu el que vulgueu. Vinga, Jaume, fins ara. Adéu, fins ara. Escolta, recordes fa uns programes que parlàvem de l'ou? Sí. I parlàvem de com determinats animals, quan volen tenir una cria, agafen la cèl·lula, agafen la quantitat d'aliment que consideren necessari o suficient, empaqueten, posen una closca i aquí t'espaviles. Els mamífers tenen una altra estratègia. Aquesta estratègia consisteix en donar de menjar tu a la cria i tenir-la tu, a través de la placenta i totes aquelles coses que ja explicarem un altre dia, tenir-la tu fins que ja no hi cap i l'has de treure fora. Clar, quan la treus a fora encara no estan acabats de fer i per tant necessitem alimentar-los durant un temps. I com els alimentem? Amb un producte que fabrica la femella a través d'unes glàndules que té i que no és altre que la llet. Ja, per això estem aquí. I és un aliment que permet que la cria pugui anar menjant fins que ja està desenvolupada i quan ja està desenvolupada i se'n va i a la mare se li atura la producció de llet. A més de ser el millor aliment durant els primers anys de vida, segons diferents estudis, el calostre té nombrosos beneficis per a la salut humana. Entre ells cal destacar els anticossos que reconeixen els bacteris vírics i avisen en el sistema immunològic perquè aquest els pugui eliminar. Clar, aquest és un mecanisme molt enginyós, perquè, fixa't, una vaca, per exemple, pot tenir un vedell o en pot tenir dos. Sí? I si en té dos ha de produir el doble de llet. I com ho fa per produir el doble de llet? Llavors té un mecanisme que més li mamen les mames, valgui la redundància, més li mamen les mames, més llet produeix.
i així ho té regulat. I clar, i això és el que aprofita l'home, per poder-les munyir, per poder-se treure la llet. Agafar i dir, bueno, doncs jo faig veure que com si en tinguessis dues i jo continuo xupant amb una màquina i llavors et trec la llet. Nosaltres mamam. Nom, vaca. Nom científic, Bos taurus. Hàbitat. Arreu del món, partits amb més de 900 races que foren creades per cobrir diverses necessitats. A tenir en compte, un informe de les Nacions Unides afirma que el bestiar boví és responsable d'un 18% dels llaços d'efecte hivernacle. Salvador, on és ara aquell home? Ara hem perdut el Salvador. Veus? Li intentes explicar una cosa i, escolta, ell va a la seva bola. No és com les vaques, que veig que són dòcils. Escolta, aviam, comencem. Tot això és fill d'aquell aren d'allà. Tot això ve d'aquell aren. Són fills d'aquelles vaques d'allà. Que allà és un aren, diríem, exagerat, no? Perquè 2 mascles per quantes vaques hi deu haver? 60 n'hi ha. 60? Això no és una proporció normal. No, la natura no va normal. O sigui que això seria una primera diferència amb la natura. Després, allà el mascle munta quan vol. Sí, quan la vaca està en cel... Quan la vaca li deixes, clar. Sí, això també és veritat. I aleshores, quan allà neix la cria, vosaltres la porteu aquí, li doneu el calostro i, per tant, això seria una altra, diguem-ne, diferència. Sí, li donem uns 4 dies, més o manco. I després el continueu alimentant amb llet. En llet. I aleshores ja ve aquí, com aquests, a les sales de creixement. Sí, de creixement, exacte. D'engreix. Sí. A partir d'un moment determinat, els hi traieu la llet i, bueno, ells ja ho fan, això, no? Sí. Ells espontàniament ja diuen, això tu menges tu i jo me'n vaig... Sí, ells mengen això i... Van a menjar l'herba. Sí. Vale. Per tant, seria com la natura, però amb alguna que altra diferència. Sí, per nosaltres treure la llet. Exacte. A part d'això, quan la femella està prenyada, vosaltres la porteu cap aquí. La separeu aquí, que en podíem dir la sala de parts, o l'hotel de parts. Exacte, aquí és allà on tenen el vedellet petit, i una vegada han fet el vedell petit, la tornem a passar allà i en el vedell li donem els calostros. Vosaltres llavors el que feu, és el que intentava explicar-li amb el Salvador, vosaltres el que feu és l'efecte del vedell. Exacte. Sí. Per comptes que sigui el vedell el que mama la llet, li traiem nosaltres. Li traieu vosaltres, i així ella continua produint llet. I per tant, vosaltres, aleshores, aquesta llet, el problema que teniu és conservar-la, perquè no és un producte fàcil de conservar. No, la llet no se conserva. Nosaltres fem formatge d'un parell de tipus i brossat. I brossat, també. Però que altres es dediquen a fer mantega i que altres es dediquen a fer iogurt i altres es dediquen a fer... Sí, de moltes maneres, sí. Val. Però, en definitiva, doncs, aquests animals tenen una altra particularitat, de totes maneres, que són remugants, no? Exacte. Però, Salvador, però què fas? Menys. Molt bo, eh? És bo? Sí. Estic content. Ben bo. Jo som un empíric. Som una persona empírica. Sí, clar, experimentes primer, no? La meva part científica sempre m'aduu a comprovar allò. La gran pregunta. Quina diferència entre el curat i el semicurat? Per què? Com arriba un a curar-se i l'altre a semicurar-se? Sí, el nostre cas és el mateix. La diferència és que té 40 dies i en el curat el començam a vendre en el mig any. I en aquest cas aquest té 4 anys, aquest formatge. 4 anys? 4 anys té aquest formatge. Déu-n'hi-do. I la gran pregunta, formatgiles, la pell se menja o no se menja? Jo de semi no me menja la pell. Ara descurat me menjo sense passar gent de pena. Podries anar a cercar un pot de vi? Sí, home, sí. Quines grans preguntes que has fet. Preguntes molt importants. Molt interessants. I aquest petit suís així gegant? Bé, això és un formatge fresc, que se diferencia de l'altre perquè aquest du ferment i aquest du més d'ullet i quall, no du res més. És que, a veure, és que ho hem de... T'ho puc explicar o tampoc m'escoltaràs aquesta vegada? Sí, però m'aniràs a cercar vi. A veure, després. A veure, parlàvem amb ell, parlàvem amb ell quan estàvem allà de la dificultat de conservar la llet. Val? Llavors, l'home ha descobert que aquesta llet es pot conservar de diverses maneres. Sobretot gràcies a l'acció d'uns altres. Vas dir, ai, per què parlem de plantes? I jo, microorganismes que se'n diuen, que bàsicament són llevats i fongs. Anem per parts. Una forma és aquesta llet fer-la quallar, com fa el vedell mateix. El vedell, quan menja la llet, quan beu la llet, li va al quall, que és una part de l'estómac, i llavors allà es talla, i allà es faria un formatge fresc.
Per tant, ells què fan amb la llet? Agafen la llet i posen el quall, deixen que es qualli, valgui la redundància, aleshores s'escorre i es fica aquí. I ja està. I aquest seria el formatge fresc. O que també en diríem brossat. No, el brossat... El brossat és sense escórrer. No, i s'empleia el xerigot per fer el brossat. Bueno, també. Aquí té la fotura. Jo intentava simplificar-ho, perquè llavors, quan anem al formatge, abans de posar-hi el quall, es fermenta la llet. Exacte, l'altre formatge es fermenta. Ara. L'altre formatge es fermenta. Exacte, s'agafa la llet, es fermenta. Un cop està fermentada, aquesta llet es talla amb el quall. Exacte. I un cop s'ha tallat amb el quall i fa un bloc així, es talla amb la lira i aleshores s'escorre. Que ara hi ha un altre tipus de formatge, que és que un cop tu tens tot això fet, llavors li poses per sobre fongs. Sí. Que llavors aquests són els formatges, diguem-ne, nòrdics, els camembert, els tal, i tot, Munster i tots aquests. Sí, ficau animalons. Clar, per això et dic que en el fons tu que dius animalons i parlem de... Però no són animalons, perquè no són animals. Són microorganismes, Bacteris, fongs i tota casta de partícules habiten en el formatge i fan que el seu gust sigui una meravella. Alguns, fins i tot, han fet formatges amb els bacteris dels seus peus. Per exemple, en el cas del Roquefort, el bacteri responsable de la seva formació és un fong característic d'algunes coves franceses. Bé, i com vos deia, hi ha un formatge amb pudor de peus. Es fa amb el bacteri Brevibacterium linens, i fa aquesta olor tan característica perquè també és el responsable de la veritable olor dels peus, ja que habita la nostra pell. Quan estigueu teant un madurat camembert o un bocí d'humil cheddar, considereu la contribució d'aquestes petites partícules anomenades bacteris. Però tingues en compte només un últim detall. Aquesta floridura que tu parles és una floridura que surt al damunt d'aquest. Amb altres formatges, que són aquests que et deia... Descurat, tu dius. Sí, del curat. Amb altres formatges, aquesta floridura es fa amb uns bons fongs i aquesta floridura es menja. Això que parlàvem del camembert, el roquefort, tots aquests... El camembert i el roquefort, el camembert, la floridura està per fora i el roquefort per dintre. Però és el mateix. Això es menja. Ja, és a dir, en lloc de formatge no s'hauria de dir fong-matge. Escolta, me l'emporto perquè, a part de que s'acabarà el formatge... Fong-matge. Sí, fong-matge, va. Tira, que, escolta, el Jaume ha de treballar. Molt bé. Salvador, moltes gràcies. Jaume, un plaer. A vosaltres. Vinga, anem. Gràcies, molt amable. Anem, m'han anat molt, Oh, ja ho veig, que t'ha agradat, sí, amb tot el que t'has fotut. Salvador, home! Salvador, passa! No passa res. Si t'agrada el programa, si tens dubtes, si vols conèixer les curiositats del món animal, envia les teves preguntes al blog del nostre Facebook, facebook.com/animalons/notes. Salvador, que vas bé? Beníssim. És que has fet una cosa amb la moto, dic, aviam si s'estarà dormint ara aquest. No, què dius? No tens son, professor. No tens son? No, no tenc son. Jo així no puc dormir, professor. Jo és que així... Però si roncaves i tot, sí, què dius? roncava i tot. Maleïdes mosques, a més, és que són males d'agafar, a més. Has de tenir en compte les reaccions de la mosca. La mosca vola, no? Sí. Vale. Normalment, la mosca, no sempre, però normalment, quan arrenca a volar cap endavant. Per tant, intenta caçar-la una mica més lluny. Per què? Perquè quan tu hi arribis, ella estarà una mica més endavant. Segona, si veus que la mosca està en tensió, no pretenguis caçar-la perquè la mosca et fugirà. Si veus que la mosca està distreta, allò que fan, que es freguen el cap o que freguen les potes, doncs aprofita aquell moment. Tercera qüestió, no facis el cagadubtes. Ai, perquè li dones temps a que fugi. O sigui, has d'anar ràpid, tancar ràpid i tot això. Tu la podries caçar perfectament. Sí. Hi ha molts animals que ho fan. Nom, mosca. Nom científic, musca domèstica. Hàbitat. Està estesa per tot el món, ja que acompanya l'home allí on va.
A tenir en compte, es considera un flagell per a la humanitat, ja que contamina els aliments propagant malalties infeccioses. Camaleón, has vist allò que treu la llengua? Blop, blop. Sí. Vale? Altres animals, n'hi ha molts que poden caçar mosques. I si no... Els granots també, no? Sí, exacte, els granots també. I si no, sempre tens una estratègia que, mira, jo l'he trobat aquí. Espera't, ara te l'ensenyo. Mira, pots fer-los una trampa. Què és això? Això és una trampa de mosques. És una flor, però aquesta flor és mica carnívora. Caça les mosques. Són d'aquestes de documentals que veiem. Exacte, i aquí també n'hi ha. O sigui, la mosca entra aquí dintre, les parets estan totes relliscoses a la part de dalt i la mosca cau a dintre. La mosca o l'insecte en general. Després, a la part de baix hi ha uns pèls que tiren cap avall. Quan la mosca vol intentar sortir, es punxa amb els pèls i per tant es queda aquí baix. Ah, és una planta carnívora, idò. Una flor carnívora. Una flor, una planta, no, la planta. Sí, m'ho aprofita. Si no te sap greu, me la posaré aquí a la butxaca o on sigui. Mira, aquí. Nom, planta carnívora. Nom científic, Aegipius monachus. Hàbitat. Les plantes carnívores es poden trobar gairebé en tots els continents, ja que poden viure en climes molt variats, des de zones tropicals fins a zones fredes. A tenir en compte, es tracta d'una planta que obté part de les seves necessitats de nutrició mitjançant la captura i el consum d'animals i protozous, normalment insectes, però d'ells no n'obté tota l'energia necessària. Doncs ara t'explico una mica més per què les mosques et pillen de seguida i et veuen. Primer concepte, camp visual. Em poso darrere teu, sense cap mala intenció, encara que ja m'agradaria, ja fotre't un calbot. Però bueno, a veure, tanca un ull, tapa't un ull. Vale. Veus aquesta mà? Sí. Jo ara l'aniré posant cap allà i quan la deixis de veure m'ho dius. Molt bé. Ja no la veig. Vale. Ara aquesta altra. Molt bé. Ja la veig. Vale. Ara poquet la veig. Poquet, Ja vale. està. Per tant, vol dir que tu tens aquest angle visual. Ara, obre els dos ulls. Ei, Ara bellugaré aquesta mà i l'aniré obrint i quan deixis de veure-la m'ho dius. molt bé. Ja no la veig. Vale. Tens els dos ulls oberts, Sí, ara fixa-t'hi. El teu cap com a centre i fes una circunferència que vagi d'una mà a l'altra. La recta que aniria fins aquí i la recta que aniria fins allà et definirà un angle. Sí. Aquest és el teu angle visual. Per tant, jo puc venir per darrere teu, sóc un enemic, puc venir per aquí i t'ataco la jugular. Gràcies. Vale? Ara, si per comptes de tenir els ulls aquí davant, tinguessis els ulls aquí al costat, què passaria? Que veuries més enrere. Això és el que fan les mosques. Tenen els ulls al costat, tenen els ulls més rodons i, per tant, veuen de darrere i veuen de davant. Ho has entès, això? Sí, home, si me fessis un croquis, sincerament no ho entendria. Bueno, doncs et faig un croquis, cap problema. Era una manera de parlar, Estem preparats, et faig un croquis. I ara rematem la mosca. Has vist com tenia els ulls, la mosca, no? Més o manco. Més o manco, bueno. Has vist que tenia el cap més o menys rodó Sí. i aquest cap tenia, bàsicament, dos ulls Sí? que agafaven mig cap cada un. D'acord. Clar, fixa't ara, aquest ull d'aquí, què veu? Veu tot això. Aquest ull d'aquí, què veu? Veu tot això. Per tant, la mosca, en realitat, pràcticament veu tot el seu entorn. Gairebé tot, sí. Fora d'una mica del darrere, veu tot el seu entorn. Queda clar? Sí. Sí, sensei. Una última explicació. Sí. Tu has vist aquestes pel·lícules de lladres i serenos? No. Si no n'has vist cap, quan No. entra la policia i entren tots dos així un contra l'altre? De gàngsters. Bueno, de gàngsters, d'això. Posa-t'hi, mira, Això està ben posem-nos passat de així. rosca. Vale? Ho tens clar? Sí. Ara, mentalment, fes una operació. El teu cap i el meu cap es fusionen en un únic cap, que és un cap de cavall. Ai, que bucòlic. Vale? Sí. Els meus dos ulls s'ajunten amb un sol ull, que és l'ull dret del cavall. Els teus, l'ull esquerre. Sí? D'acord, sí. Jo estic veient pràcticament des d'aquí fins aquí. Tu què estàs veient? Jo des d'aquí fins aquí més o menys. O sigui que pràcticament amb els dos ulls veiem tot l'entorn. Eco. Doncs això és el que veu una mosca. I això és el que fa difícil que tu puguis caçar la mosca. Ja. Perquè ell et veu. Ja. Ho has entès? Però tu has vist Karate Kid? Tu has Sí. vist el senyor Miyagi i en Daniel San, Dani LaRusso? Peliculón. Tira, I ho fan en pel·lícules xinesos. tira, que em tens mosca, Em tens mosca, Sí, tindrem mosca, però tu has provat d'agafar-la... No ho he provat ni... Ara vos explicaré coses al·lucinants de les mosques perquè sapigueu que no són tan noioses com la gent se pensa. Primer,
Els seus sensors calorífics detecten on estan les artèries o les venes més superficials. Després fan un petit tall a la pell i xuclen la sang. Ei. Elles també han de menjar. Segon, tenen el sentit del gust repartit en 15.000 papil·les gustatives a les potes. Així és que quan caminen per damunt del teu braç, t'estan tastant. No és molt agradable, però hi ha coses pitjors. Tercer, les mosques viuen i se reprodueixen en els fems o en els cadàvers dels animals. Cadascú viu on vol. Quart, quan es diu que les mosques vomiten el seu menjar i després se'l tornen a menjar, no és cert del tot. En realitat vomiten un líquid groc per dissoldre els sòlids i llavors digerir-los. Ho veus? No són tan noioses, repugnants, horroroses i repel·lents. No, pots pensar. Hola, sóc l'Alma. Sóc de Barcelona i m'agradaria saber si les serps són sordes. Alma, em fas una pregunta una mica difícil de contestar, perquè t'haig de dir que sí i t'haig de dir que no. No hi senten perquè no tenen orella, no tenen timpà, no tenen tal, però sí que hi senten perquè tenen la part de dintre de l'oïda i, connectada amb l'os de la mandíbula, quan caminen, capten les vibracions. Bueno, però escolta, i on vas amb això ara, amb aquest ram de rams? És que l'altre dia va ser l'aniversari de la meva companya, dona, amiga, Lota, Sí, el que sigui, que tu ja això saps. que en diem ara. I no hi vaig pensar. I no hi vas pensar. No. Bueno, doncs escolta, em deixes que aprofitem l'ocasió i t'explico coses sobre les margarides? Cap problema per mi. El que passa és que aquest programa se diu Animals Animalons i hi ha un petit... Això és flora, no és fauna, que no passa res. Però la flora està vinculada a la fauna. La fauna està vinculada a la flora. Què mengen els cargols? Herba, no? De què creixen moltes plantes? De lo que cau a terra dels animals, de les femtes dels animals, etc. Per tant, jo penso que hem d'anar a un concepte natura. Tu estàs molt globalitzat. Nom, Margarida. Nom científic, Bellis perennis. Hàbitat. Originària d'Europa i nord d'Àfrica, s'estén fins a Àsia. Introduïda en la resta del món. Floreix i fructifica d'octubre a juny. A tenir en compte. És comestible. Es menja en amanides, habitualment barrejada en dent de lleó i fonoll. Això no és un ram. Això és un ram de rams. I això què és? Una margarida. I què és la margarida? Una flor? No. És un ram de flors. No tenia idea de què estàs parlant. És un ram de flors. Ara t'ho explicaré. Aviam. Capítol primer. Primer concepte que hem de tenir clar. Tu tens clar que això són un munt de flors. Un munt... Bueno, unes quantes, però vull dir que hi ha flors diferents. Acceptam. Vale. Que estan posades en un eix, al llarg d'una tija. Sí. Que això són flors i això són els fruits que sortirien després d'aquestes flors. Per tant, aquí ja hi ha hagut flors i aquestes flors s'han fet velles, S'han regenerat. s'han fecundat, i han donat el fruit, i estan donant el fruit. Quan això s'assequi, això caurà a terra. Vale? Sí. Tens clar aquest concepte? Sí, sencer. Doncs vinga, passem al segon concepte. Capítol 2. Fixa't, aquí tornem a tenir el mateix. Tot això serien flors. Són flors, de fet. Sí. Passa que aquestes no tenen pètals, no tenen sèpals, no tenen color, però són flors. Llavors, si jo agafo totes aquestes flors i faig això, ara falta que faig això, es reuneixen totes aquí al damunt. Per tant, què tinc aquí dalt? Tinc un munt de flors juntes que, aparentment, semblarien una sola flor. Sí. Comences a veure per on te va la margarida? Això és una manera, aquesta és l'altra. Arriben totes a la punta, però posades en fila, per dir-ho així. En canvi, aquí estan una al costat de l'altra. Sí? No, vull dir sí i no ho sé. Bueno, si ara jo això ho tirés enrere i tornés a estirar-ho, si per comptes d'estirar-ho així i deixar-los tots junts, els deixés unes quantes a cada nivell, em sortiria una espiga. D'aquesta manera em surt una formació que es diu capítol, però és igual.
Capítol 4. T'he dit abans, has vist que posàvem totes les flors juntes? Sí. Fixa't, això sembla, vist així de lluny, sembla una margarida, no? Sí, podria Però passar. si ara te la mires de prop, fixa-t'hi que tots són flors. O sigui, aquí no hi ha aquell botó al mig. Estem d'acord o no? Sí. Vale. Doncs això, què ha passat aquí? Que totes les flors que estaven al llarg d'aquest eix, les hem anat recollint. És més, totes les fulles que tenia cada una d'aquestes flors han quedat aquí fent com una mena de capa de vinga fulles, un al costat de l'altre. Aquestes de color verd i aquestes flors de color groc. Però fixa't que això ja no és una flor. Això ja és un ram de flors, perquè cada un d'aquests trossos, si vols ho podem trencar, cada un d'aquests trossos és una flor. Tinc una pregunta que reuneix totes les preguntes. Què me vols explicar, professor? Què me vols explicar? Que el que tens tu és un ram de rams, fixa-t'hi. Ho veus? Cada una d'aquestes parts és una flor. I ara passem a l'últim capítol, passem a les margarides. Sí. A veure... No, aquesta no, que no està bé, aquesta, fora. Ai, Aquesta tampoc... Professor... Mira, aquesta d'aquí... Espera't, home, jo t'estic explicant les margarides. Mira, aquesta, si t'hi fixes, fixa't que al mig els botons estan tancats. Els botons. Els botons, vull dir, cada un d'aquests botonets que hi ha aquí està tancat. En canvi, al voltant, els botons estan tots oberts. Ja. Vol dir que aquestes flors, les de fora, els botons oberts, les flors ja estan operatives, allò del pol·len, l'androceu, el gineceu, totes aquelles coses. Aquestes del mig estan esperant per obrir-se. Però i això, que nosaltres en diem normalment pètals, què és això? Pètals. No, són les fulles aquelles que quan hem tirat amunt han pujat les fulles verdes que quedaven a fora, però que aquí, si t'hi fixes, algunes continuen verdes, però d'altres es transformen en blanques. I això justificaria allò que em deies al començament. Els animals i les plantes i els animals. Per què fan aquestes fulles blanques? No ho sé, professor. Perquè així els insectes, quan veuen això, diuen ostres, una pista d'aterratge. Ja. Les abelles venen aquí i paren. I com que potinegen per aquí sobre, agafen el pol·len i se'n van a la propera. Entens? Sí. Doncs ara veurem com són per dintre. Espera't, jo he portat aquí unes quantes eines. A veure, aguanta'm això. Professor, tu ets com en Doraemon, eh? Sí, tinc una d'això. No, aquesta no. Busca'm aquesta d'aquí, justament aquesta. Justament aquesta. Vale, aquesta, sí, perquè veus, aquesta està tancada i quan apreta s'obre. Llavors, què farem? Fixa't. No ho sé. Obrirem això i retirarem primer fixa't, aquí tenim un pètal i la flor. O sigui, això és el conjunt de la fulla i la flor. M'estàs desmuntant tota una teoria sobre les flors en un moment i m'estàs destrossant el ram de flors que era per la meva companya. Però veus, i aleshores, fixa't, quan ho separes, cada una de les flors, veus que es van separant com si fossin cucs? Home, sí. Per això et deia que cada margarida és un ram de flors. Ja. I tu em diràs... No, ja no t'ho dic res. No em dius res més? Ja no. I tu em diràs, això és molt raro perquè això és una excepció, és no sé què, és no sé quantos. Jo et diré, no, perquè mira, aquí tens una altra margarida. Professor, això s'està desvirtuant molt, eh? No, això és una altra... Aguanta'l, això. Doctor Kildare, guarda'm això. Això és una altra margarida, veuràs. Si ara jo agafo aquesta carxofa i la tallo pel mig, sense tallar-me jo, clar. Sí. En els cavalls els agrada molt, tu saps? Ja. Si tallo aquesta carxofa, què tens aquí dintre? Tenc escol. Les flors, aquestes que hem vist ara, sí. Això és la flor, la base de la flor, i això són els pètals. Això blanc, el que passa que aquí es conserva en verd. Ja. Si ara aquesta flor la deixes que vagi creixent, perquè això no és una flor, és un ram de flors. Si aquest ram de flors el deixes, això s'anirà obrint, aquestes flors es aniran fent grans, i al final tindràs aquella bola de pèls que bufes. Saps? Els pecats, ho has fet alguna vegada? No, sí, però normalment... Tu sempre te'n queden molts enganxats, així tens molts pecats. Per tant, una carxofa i una margarida és el mateix. Sí. Amb això no t'estic dient que vagis a casa a regalar una carxofa. Ves amb un ram de margarides. T'ha quedat clar? Què vols que te digui? T'ha quedat clar que això no és una flor, és un conjunt de flors. Ja. Que això no és una flor, és un conjunt de flors. Veus? I que això no és una flor, que és un conjunt de flors. T'ha quedat clar? Sí. Doncs apa, ara vas i amb la teva companya li regales això, que això és un ram de flors. Això és un ram de flors. Això
és un ram de flors. Si t'agrada el programa, si tens dubtes, si vols conèixer les curiositats del món animal, envia les teves preguntes al blog del nostre Facebook, facebook.com/animalons/notes. Salvador, m'ho he passat molt bé. Això, aquesta mena de vacaciones en Roma, amb la Vespa, tu i jo, com el Gregory Peck i l'Audrey Hepburn. Ho crec que t'ha semblat com vacaciones en Roma. T'estàs pegant unes vacances a costa nostra espectaculars. Ets tu que em fas venir a explicar coses. Tu vens perquè vols. Com ara, m'has portat aquí. Per què m'has portat aquí? A veure. Perquè això és el meu barri. Aquesta badia, la badia de Palma, badia de petroliers i cormarins, això és que nostra, és el que tenim, i sincerament, m'encanta i m'encanta que siguis aquí. Doncs a mi m'encanta que siguis com ets. Mira, ets com aquesta petxina. L'espondilosoma es diu, però ara oblideu-ho. Veus? Per aquesta cara ets finet, una mica nacarat, amable, però per l'altra banda tens punxes. Val? Crec que és la cosa més romàntica que m'han dit mai. Torna, professor. Va, sí, home, sí. No pateixis. Estàs molt guapo avui, eh? Ai, gràcies. En vida teva. No és vera.